Avui la Pepa i en Jordi han anat a cal els avis a jugar. Hola, avi, agafa-la! Agafa-la! Què és això? Dinosaure! Un dinosaure? Oh. Ens expliques què fas, avi? Sí, estava a punt de plantar aquestes llavors. Ah, i per què són les llavors? De les llavors en surten plantes. Fas un foradet amb el dit, hi poses la llavor a dins, ho tapes bé amb terra i després ho regues. Totes les plantes que veieu aquí a l'hort han crescut d'una llavor tan petita com aquesta. Aquest pomer tan gros, també? Ja ho crec. D'aquesta llavor tan menuda en sortirà un pomer que primer serà petit, com aquest. Oh! I a la llarga aquest pomer tan petit es convertirà en un pomer gros com aquest. Què us sembla? Oh! I mireu, de dins de les pomes en surten més llavors. Per poder fer més pomers? Just a la fusta. Avi, avi, avi! Jo vull plantar una llavor. T'està bé plantar una llavor de maduixera? Sí, sí! Té, d'aquesta llavor tan menuda en sortirà una maduixera ben bonica. Primer has de fer un foradet. I a dins hi poso la llavor. I ara ho tapo amb terra. Molt bé, Pepa. Vols que la regui jo? No, no! També la vull regar jo. Molt bé. I ara ens hem d'esperar que creixi. La Pepa i en Jordi esperen que creixi la llavor. No fa res, avi, no creix. És que has de tenir una mica de paciència. Triguen molt de temps a créixer les llavors. Pepa, Jordi, és hora de tornar a casa. Ens estem esperant a veure si creix la maduixera. Jo avui volia berenar maduixes. No pateixis. El pròxim dia que vinguis, la llavor s'haurà convertit en una planta. I en sortiran moltes maduixes? Exacte. Som-hi, va. Fins aviat, avi. Fins aviat, maduixera. L'avi la rega cada dia a la maduixera de la Pepa. Al cap d'uns dies en surt una planta molt petitona, que cada dia es fa més i més grossa. Fins que arriba el dia que hi troba una cosa molt especial. Ja han sortit les maduixes. Avi, ja hem tornat! La Pepa i en Jordi han tornat a cals avis. Avi, avi, ja ha crescut la meva planta? Ja ho crec. Mireu. Oh! Són maduixes! Moltes gràcies, avi. Podem plantar alguna altra cosa, ara? Oh, i tant. Avui li toca triar en Jordi. Esclar, avui et toca a tu. Pots plantar pastanagues. Ja ha triat. En Jordi diu que vol plantar una pastanaga. Molt bé. Vols plantar una pastanaga, Jordi? No. Ah, no? I què vols plantar, doncs? En Jordi ho té molt clar el que vol plantar. Dinosaure. En Jordi vol un arbre que doni dinosaures. No siguis ximple. Dels dinosaures no en surten arbres. Dinosaure! Soc la Pepa. Soc la Pepa.